Al Centre Ovidi Montllor per veure la presentació de l'últim disc del cantautor alcoià Jordi Gil, així com el seu comiat dels escenaris. Anem cap a dins. I la terra de barques i de Jordi Gil s'inicià en aquest moviment allà per la dècada dels 70, en uns moments difícils, on calia passar censura a l'hora d'enregistrar discos. Gil és un cantautor que no té pèls a la llengua i sempre ha intentat ser coherent i humil, no estar ni sec ni mut. I això li ha portat problemes. Ignorat de vegades, menyspreat d'altres, assenyalat o traït. Però tot i els entrebancs que li han comportat la seva professió, mai s'ha donat per vençut. de lladres miserables i traïdors que viuen de la sang de tots nosaltres, a cops de percentatges. Amic Jordi, tots aquells que t'han seguit al llarg d'aquests anys i que amb les teues cançons hem somiat, plorat i ens hem emocionat, t'agraïm els teus missatges plens de tendresa, dignitat i lluita. Salut, amic, i bon vent i bon carnaval. La seva veu i la seva guitarra, així, sols, ja són tota una declaració vigent i contemporània del bon fer d'aquest home ple de qualitat humana i creença, de per vida en qui és, què fa i a on és. La seva cançó demostra. En aquest disc, a més, obre una porta a la contemporaneïtat i ens endinsa amb la seva veu de vellut, com diria Vicent Camps, a noves propostes sonores que es fan pensar que tot té lloc i és possible si n'hi ha un sent. Salut, amic, per a tu, per a aquest treball. Jo he dit públicament i fa anys que Jordi és molt més que un amic per a mi. He dit que Jordi és una referència i un senyal d'identitat, perquè un cantautor és molt més que un artista que canta. Un cantautor, almenys un cantautor com cal, és un artista insubornable i un artista atemporal. I això és per a mi Jordi Gil. M'estime el meu país de nord a sud, des d'on s'aixeca el sol per columbretes, on ballen les sirenes i els dofins, el vals íntim de les aigües turqueses. Avui no és, com així diu el títol d'una de les teues cançons, un dia qualsevol. Avui és el dia. El dia en el que vull expressar-te, si el nus que tinc a la bola em deixa, la meva estima i admiració per tot allò que has fet i aconseguit al llarg dels anys a través de la música, les cançons i la difusió que tanmateix has fet dels valors del teu poble i la teua llengua, per tots els camins on has trepitjat. Per a mi, la teua obra no resideix només en allò que ha quedat registrat als discs, als llibres o a les actuacions, sinó en aquesta essència que em quedarà impregnada per sempre. I em quedarà impregnada perquè així ho he viscut, ho he sentit i m'ho has transmès. Després d'aquesta vesprada on hem vist que la gent estava molt emocionada, s'ha alçat, aplaudit. En quina sensació t'has quedat després del teu acomiadament?
en una sensació que és la més bonica de tota la meva carrera, la de que la gent em vol per damunt de la música. I es podria explicar per quin motiu has deixat la teva carrera musical? Perquè estic major, perquè hi ha gent molt vàlida, perquè avui ja heu vist que ha vingut el meu amic Feliu Ventura i d'altres que n'hi ha, com ara l'Andreu Valor i l'Esteve Ferrer, que també està ací, que també el coneixeu com a cantautor, gent molt vàlida i que pot continuar tota aquesta tasca. Hi ha alguna cosa de la qual de la teva carrera t'arrepentisques? No, de lo que ha cantat i de lo que ha volgut el meu país i de lo que ha volgut la meva llengua i la meva gent, no tinc que arrepentir-me absolutament de res. I ens podries contar alguna experiència durant tots aquests anys que t'has pogut passar? Home, anècdotes en tinc moltes. Per exemple, a casa de l'Ovidi em digué tindràs que tindre molta perseverància. Diu, això no és fàcil. I clar, i això de la perseverància jo n'ha tingut poca, però m'han eixit les coses bé. Per tant, podríem dir que Ovidi va donar grans consells. Molts grans consells, i em vaig quedar impactat del primer recital que vaig anar a veure d'ell, ací al Coll, l'any 1969, al Teatre Circ. Quan jo vaig sortir del teatre aquell dia, vaig saber en aquest moment que això és el que jo anava dedicant. I potser en algun futur podràs tornar als escenaris o ja és un comiat definitiu? Bueno, jo ara encara cante pels amics i cante en esdeveniments en el que col·labore. Però recitals així com s'entén, un recital de 2 hores a un escenari, així a València o a Barcelona, tot això, no, ja no. Bueno, Jordi, moltes gràcies. Aquesta vesprada m'està molt a gust així i espero que vagi tot molt bé. Gràcies a vosaltres, xavalotes. Des de tota la vida que ens coneixem i hem tingut un efecte molt compartit des de sempre. És una excel·lent persona, és un gran cantant. Sempre que, per al motiu que siga, li demanem que vinga a cantar a una inauguració o el que sigui, sempre està disposat a fer-ho de franc, no? Perquè en aquesta professió quasi tot es fa així, no? I és una persona a la que aprecio molt, però per això mateix em resistiré a que retire, jo no penso deixar-lo si puc. I creus que es mereixia més suport en la seva carrera musical? Per suposar que sí, moltíssim més. Hi ha voltes que en aquest món hi ha coses injustes i aquesta és una de les que passa, no? Perquè el Jordi, en la veu que ha tingut, sempre la qualitat que ha tingut en tots els aspectes, mereixia una projecció molt més gran, però també va decidir quedar-se en el Coll i això també d'alguna manera es paga. En el món de la cançó, des de si és molt difícil poder funcionar a l'abast de països catalans o ja de l'Estat o d'on fora. Suport i sobretot difusió, la difusió que no ha tingut mai la cançó així al País Valencià, no? I que la podria haver tingut, que podria haver tingut una oportunitat, sobretot als 90, amb la televisió valenciana i que tampoc la va tindre, tampoc els mitjans públics de comunicació, i després, sobretot, el redreçament de la música en valencià, no? És com una generació encapsulada entre 2 períodes més o menys florits de la música en valencià i que formen part de la base de moltes vegades fins i tot sense que alguns músics nous ho sàpiguen de la seva base musical, la seva tradició. I què significa per a vostè l'acomiadament d'aquest cantautor valencià? L'acomiadament ja el dic que jo no l'accepto, o sigui que t'insistís que pense que no es deu de retirar i que els amics que puguem farem que segueixi cantant, composant i creant nova música i participant en tot el que pugui ser. Perquè jo ja fa temps, des que va dir fa un any que retirava, que li ha dit que no, que ell fa el que volia, però no anem a deixar-lo.